Aquest dimecres, a la seu de l'empresa Plàstic Band de Granollers, nous emprenedors i empresaris de Catalunya ha fet el lliurament de la segona edició del Premi Fet a Catalunya, dotat amb 6.000 euros. L'acte ha estat presidit per l'alcaldessa Alba Barnusell i ha comptat amb la presència d'Antoni Ruiz, divulgador de la formació professional, i Clàudia Gustems, de l'empresa Nixi for Children, guanyadora de la primera edició. Aquest guardó es dona amb la finalitat de donar visibilitat als emprenedors, emprenedores i a joves empreses de Catalunya i de fer un reconeixement públic d'aquells que en els últims 7 anys han desenvolupat un projecte, producte o servei innovador al país.